Bé, bé, aquesta moció pensem que és una víctima de la guerra de desinformació i manipulació que patim en Venezuela. Ara està mirant una foto. Quan el senyor Albert Rivera va arribar a Caracas i va dir que no hi havia llibertat, he comptat com a mínim 15 mitjans opositors que el van entrevistar amb total normalitat, com és normal i ha de seguir sent normal. Nosaltres ens oposem a l'empresonament de qualsevol persona per les seves idees polítiques. El que passa és que, bueno, faré una acotació primer, però és que no estem parlant d'això, avui no estem parlant d'empresonar ningú per les seves idees polítiques. En sobte, això ho han dit altres companys, però l'interès per Venezuela, no discutiré sobre la dictadura comunista i tot això, no crec que el ple de Sant Cugat sigui el lloc per discutir segons quines coses, però clar, Colòmbia, no, en els últims 14 mesos a Colòmbia hi ha hagut 120 líders socials, defensors dels drets humans que han sigut assassinats, i ningú diu res. Em semblaria molt bé que portin la moció i en parlarem. I com han dit altres companys, la tolerància cap a dictadures, amb un agravant, que és que amb diners públics es paga la representació estatal a llocs que només beneficien empreses privades. I en canvi, l'Arabia Saudita hi anem, tot el Golf Pèrsic hi anem, és igual, en Guinea Equatorial, que és una dictadura brutal, hi anem i no passa res. I aquí ningú, vostès negocien amb aquesta gent, s'asseuen a sopar amb ell, fan copes amb aquesta gent, els seus, exactament. Amb els diners de tots, amb els impostos que pago jo, vostès se'n van a parlar amb dictadors. Per tant, és molt curiós, uns dictadors sí, i un altre lloc on es fan eleccions. Chávez va fer moltes eleccions, inclús referèndums revocatoris, que va guanyar sempre. Quin dictador més estrany. En tot cas, avui parlem de Leopoldo López. Jo, miri, no ho dic jo ni ho diu el propaganda comunista, no llegeixo el Pravda per informar-me d'aquestes coses, no? Però estem parlant d'un colpista contrastat. Hi ha imatges on ell, se'l veu a ell, segrestant un ministre el 2002 i dient que ho està fent. Surt ell. Després li passaré el vídeo, eh? I no sóc jo que ho diu ell mateix. Hi ha un altre vídeo on ell surt i fa una convocatòria als estudiants d'organitzar-se de manera, textual, diu, no pacífica contra aquesta gent. Ho diu ell, no sóc jo. Tinc el vídeo aquí, després li passo. Un corrupte contrastat, inhabilitat, en dues ocasions anteriorment per conflictes d'interessos i després per desviació de fons públics quan era alcalde de Chacao. Colpista, contrastat i reincident, corrupte i el responsable ideològic d'unes protestes. Mirin, saben què passa? Jo no em posaré a opinar de Venezuela perquè segur que hi ha moltes coses que desconec, i hi ha un conflicte i sé que hi ha gent que ho passa malament. No em penso posar a la boca algunes coses de les quals no estic totalment segur. El que sí que sé són les imatges que he vist. I he vist el senyor Leopoldo López fent aquestes coses i també he vist opositors pacífics disparant contra la policia, he vist com han cremat el Tribunal Superior de Justícia, he vist moltes coses. I he vist altres coses de l'altra banda, però clar, aquí els mitjans ens diuen unes coses i no ens diuen les altres. Jo he vist això i he vist acaparant, amagant grans empresaris, acaparant menjar per després poder fer fotos. I després mitjans d'aquí que posen fotos de supermercats buits i després descobreix que és un supermercat dels Estats Units, per exemple. Això està demostrat també. O sigui, no volia entrar en el debat, però clar, és que porten que demanem la llibertat d'un colpista. Que ho diu ell, que és colpista. Després passaré el vídeo perquè tothom ho pugui veure. En tot cas, hi ha una cosa, per si tinguéssim algun dubte que no el tenim, però la moció també es fa com... Diu, atès que els expresidents del govern espanyol, Felipe González i José María Aznar, van demanar el deteriorament de l'estat de dret. Clar, home, una cosa, el GAL i els de la guerra d'Iraq. Saben o no? Quin estat de dret? Quin estat de dret? El que va sortir i va enganyar la població dient que assegurava que hi havia armes de destrucció massiva i va portar a la guerra, va enviar joves espanyols a morir en un país que no sabien ni on era i va destrossar. Home, per favor, és que no... En tot cas, nosaltres no demanarem llibertat per colpistes i gent que crida a la violència per la tele cada cop que poden.